nosaltres. Exacte, mira, m'agrada molt que diguis això, interioritzant, perquè sovint, a vegades, nosaltres entenem una cosa a nivell teòric, no? A nivell mental. Dius, sí, això ho entenc, ho rebo, estic d'acord, bé, ho assimilo a nivell mental, no? Molt cerebral, no vols dir? Clar, la primera manera, doncs, quan m'expliquen una cosa de paraula, doncs segurament és aquesta, no? A nivell mental. Clar, però nosaltres, com sabeu, no som només ment, no? Tot i que a vegades ho semblaria, però no som només la ment, no? Sinó que també tenim un cos i també tenim una emoció, no? I fins i tot també es parla doncs, de l'esperit, no? Això de l'espiritualitat, que seria com una altra fase, no? Esclar, llavors, si jo entenc una cosa a nivell mental, a vegades em passa que dic, sí, jo l'entenc, però actuo d'una altra manera, no? Què vol dir això? Doncs que realment no ho he integrat a nivell global, és a dir, ho he integrat una part, no? Aleshores, com bé dius tu, és anar recordant perquè això com que el missatge vagi calant, no? Una miqueta, ja, i que vagi baixant, si us imagineu, no? Comença pel caparró, que seria una mica el tema més mental, i que va baixant, es va integrant a la part del cor, no? Que ara potser... la Maria es toca el cor, no? Les emocions. Exacte, que podria ser les emocions, no? Que va baixant, potser fins i tot aquí a la panxa, per entendre'ns, no? Sí, que seria l'instint, l'instint que està associat a l'acció, a la cosa més corporal, no? Llavors, quan ho tinc integrat a totes aquestes parts, realment és quan ho he entès, no? A nivell global. Per això, sí, com molt bé dius tu, integrar. I quan està integrat, actua en conseqüència, no? Exacte. És més fàcil. Exacte, és més fàcil. És un tot. Exacte. A nivell cerebral, més racional, més instintiu, més emocional. Sí. Moltes vegades a tots ens passa, no? Que dius, ostres, en algun moment, no? Jo penso una cosa i actuo d'una altra manera, no? O sento una cosa. A vegades saps que hi ha alguna persona o alguna situació concreta que tu a nivell mental ja saps que allò no et va bé. I ho enllaçarem una miqueta amb el tema de la violència per aquí, no? A vegades estem en situacions, clar, perquè el tema de la violència és molt genèric, no és només la violència física, no? Sinó que hi ha molts tipus de violència, això ja s'han estat parlant ja fa molts anys, però també val la pena recordar-ho. I a vegades la violència, potser jo estic en un espai, en una situació o en un grup de persones en el qual no se'm respecta, no se m'escolta, se'm menysté, no? Tot això són maneres de rebre violència, no? Aleshores, clar, pot ser, i relacionant-ho amb això que deies tu abans de la integració, pot ser que jo a nivell mental ho entengui això. De dir, ostres, és que jo, quan vaig, a vegades a la feina, no? A vegades dius, ostres, jo vaig a la feina i doncs el meu cap no em considera, menysté la meva feina, s'apropia d'idees meves, no? Coses d'aquest tipus. Però això ho saps, però hi continues anant a la feina, no? És cert que a vegades... Maria, et diran molts. Sí, és cert que a vegades no podem triar, però moltes vegades sí que podem triar, perquè també és veritat que ens hi va la salut, no? I aleshores a vegades dius, val la pena fer aquest peron i dir, ostres, realment em va bé continuar anant a la feina o continuar anant amb aquest entorn, o continuar anant amb aquesta colla d'amics en el qual doncs, em fan sentir d'aquesta manera. Diu, és que si no estic sola a casa, no? És que no... Val, llavors, posa-ho una miqueta en la balança, no? Què et va millor, quedar-te sola a casa i cuidar-te i veure quin altre canal, no? Social podries obrir-te per ser, bueno, perquè et valoressin, per ser estar integrada i formar part del grup, o continuar amb aquest entorn en el qual doncs, t'estan menys tenint i això t'afecta, no? És cert que a nivell de feina, tal com estan les coses, doncs sempre és una cosa que és més difícil, però jo també insisteixo que a vegades no és aquest el missatge, no? El missatge de la por en general, no? És a dir, quan jo començo a treballar-me a nivell personal, amb aquest
sentit, aquesta integració de la qual estàvem parlant, esclar, jo també em conec millor, reconec millor les meves habilitats personals, la meva força, i puc tenir aquesta energia per poder fer un canvi, no? Clar, si només em quedo amb el mental, no sortiré mai, ni de la feina, ni d'una relació, ni d'una colla d'amics, ni d'un entorn que per mi és nociu. Per tant, si la integració aquest autoconeixement, de dir, ostres, doncs vaig a veure, què és el pitjor que em pot passar? Que torni a trobar una altra feina que em menystenen? Bueno, doncs és que allà ja hi estaves, no? Però sempre hi ha aquella recança de aviam si amb el canvi cauré del foc a les brases, aquesta expressió tan catalana, o sigui que anirem a pitjor. Esclar, sí, és aquesta por al canvi que tenim molt, molt instal·lada, no? I fixeu-vos, aquesta por al canvi ens aporta a l'estar immòbils, no? A dir, bueno, és que... Ens paralitza. Ens paralitza, i aleshores, clar, des d'aquest punt, ho podeu fer a casa, no? És a dir, imagineu-vos, doncs, us podeu a casa, per exemple, asseguts en una cadira, no? I que no us podeu moure, no? Llavors, us podeu fins i tot lligar, amb algun cordill, amb alguna llana. No, clar, però és que això a vegades és molt visual, no? Fem-ho explícit. Quan ho sento, és allò que dèiem, no? Que la teoria l'entenc, però quan ho visc en el meu cos, ostres, aquí canvia la cosa, no? Aleshores, clar, t'imagina't que estàs a casa, si en família, doncs potser ho podeu fer millor. Mireu, us proposo aquest joc, Va, l'experiment, digues. Sí, mira, això m'ho estic inventant ara, Sí, però... sobre la marxa. Sí, Aquests són els millors. Aquesta sí, és la flexibilitat que ens aporta la risoteràpia i el coaching lúdic, el joc, Fixeu-vos, no? Doncs, per exemple, tu agafes, si sou dos, per exemple, només cal que sigueu dos, i un, doncs, que estigui assegut en una cadira, i el lligueu amb una bufanda o amb un... que no es pugui moure, sense fer-li mal, però que no es pugui moure, que senti en el seu cos realment que no es pot moure lliurement. I l'altra persona, doncs li anirà fent una mica la punyeta. Com? Doncs, no sé, per exemple, li pot anar posant roba a sobre, o li pot anar posant coixins a sobre, és a dir, molestant-lo, anant-lo molestant. Que se senti incòmode. Que se senti incòmode, no? Aleshores, aquí, què podem experimentar, no? La persona que estarà a la cadira entendrà a nivell cognitiu que allò no li està anant bé, que l'està molestant, li està aportant, doncs, això, un neguit, una angoixa, el que sigui, i que, clar, la ment li diu, surt d'aquí, has de sortir d'aquí, deslliga't, no? Aleshores, clar, deslliga't, però si no fas res, amb l'acció, amb el teu cos, l'altre et continuarà posant roba a sobre o coixins o el que sigui, t'anirà molestant, no? És a dir, d'aquesta manera podràs veure que realment què pot passar, no? Doncs, quan tu sentis realment que necessites trencar, aixecar-te de la cadira, no? Doncs a veure si pots deslligar-te d'aquest nus, i quan et desliguis, para atenció, a veure què et passa en el teu cos i en la teva emoció, com et sents, com et sents. I també veure què passa amb l'altra persona, no? Un cop és un joc, no? Què et passa, com estaràs tu un cop t'has deslligat amb l'altra persona? I com s'ha sentit també l'altra persona, no? Que això ara dit així pot semblar una mica estrany, però us encoratjo a que proveu, que experimenteu, perquè és això, és quan jo realment sento que dic, ostres, no? És que jo ja no puc aguantar, que m'estic ofegant perquè m'està posant roba per tota la cara, necessito respirar, actuo, oi? I és clar, què em passarà? Que a casa, amb aquest ambient de confort, o en un ambient com els que proposo a les sessions de risoteràpia i de coaching lúdic, que són ambients segurs en els quals jo sí que em puc atrevir a dir, prou, no em posis més roba a sobre que m'ofego, o puc fer, amb la mà puc empentar, o puc agafar i deslligar-me jo el nus i aixecar-me de la cadira, no? I puc fins i tot després sortir de l'habitació, oi? Jo puc actuar i puc fer tot això. Clar, si jo vaig integrant que quan faig tot això,
què és el pitjor que pot passar? No? Doncs que s'emprenyi l'altra persona perquè ja no vull jugar més amb ella. Això podria passar, no sé, no? Que tinguis un escampall de coixins per terra o de roba per terra. Pot passar. Que trenquis la corda que t'estava lligant. Tot això pot passar. Però aleshores, valorar com et sents tu quan t'has pogut alliberar, has pogut actuar i has pogut resoldre aquella situació d'incomoditat en la qual et trobaves. Que si registres a nivell corporal que has pogut resoldre aquesta situació, potser et serà més fàcil després tot això aplicar-ho en una altra situació a fora. Començar per això que dèiem, doncs d'una relació o a la feina o qualsevol altra situació, àmbit, etc. No? Perquè quan parlaves de violència a diferents escales, no? No només la física. Sí, clar, és que fixeu-vos, fins i tot la violència és això, per mi la violència, i cada vegada també dintre de casa, no? Dintre de casa hi ha molts tipus de violència també, i a vegades no és només amb la parella, a vegades doncs, són els fills també, o a vegades són els pares, a vegades no només a casa, no? Sinó a nivell familiar, o a vegades és un germà, una germana, no? Són aquestes relacions que tenen a veure amb el fet de que una persona, pel fet de no sentir-se prou mereixedora de respecte, prou mereixedora de que l'escoltin, de que l'estimin, no ha sabut posar els seus límits, no? De dir, ei, doncs no em parlis així, quan em parles així em sento malament, és a dir, totes aquestes coses, no? Que a vegades hem parlat aquí, de posar límits que són tan importants, no? Doncs com ho aconseguim? Clar, tot això que ho hem anat perdent al llarg dels anys per aquestes normes socials, familiars, etc. Doncs com les puc recuperar? No? Doncs fent un treball d'autoconeixement, no? Hi ha molts tipus de treballs d'autoconeixement, i una manera molt fàcil, molt assequible, és a través del joc i del riure, no? Jo darrerament, els últims mesos, estic treballant amb grups de dones en situacions vulnerables, no? Doncs que realment estan en situacions complicades o que han patit també algun tipus de violència, etc. I és molt bonic veure-ho, no? Comprovar-ho, que com un treball continuat amb aquestes persones, a través del joc i del riure, doncs s'aconsegueixen canvis molt significatius, no? S'empoderen. Esclar, s'empoderen, comença a aparèixer el terme autocuidado en castellano, no? És a dir, de tenir consciència realment del que necessito en cada moment, no? També això del posar límits, no? Que dèiem, a través del joc doncs experimentem moltes maneres de poder posar límits, no? Perquè a vegades, clar, quan estàs a vegades en situacions més extremes, estàs tan en el pou, com si diguéssim, que no saps tampoc com posar límits, no? I a vegades quan el concepte posar límits et sembla una cosa molt inabastable, no? Com una cosa que no podràs fer-ho mai, una cosa que fins i tot tu no tens dret a fer-la, no? Aquesta cosa del no ser mereixedor de, no? Que ens han fet creure, no? I clar, a través del joc, miqueta en miqueta, anem aconseguint aquest creure i veure com, ostres, doncs jo puc posar límit, no? En una situació. I creus que, per exemple, si als patis dels centres educatius hi hagués més joc i menys pantalla, baixaria el nivell de violència al relacionar-se, en general? Sí, evidentment. És que penseu una cosa, no només als patis de les escoles, sobretot a primera infància, hi ha joc. És veritat. Jo pensava en secundària. Això sí. Quan arriben les pantalles. Quan arriben les pantalles.
Clar, el tema de l'adolescència realment és un temazo. Realment és un tema que, vaja, jo puc parlar com a mare, tampoc no com a professional d'aquesta franja d'edats, però com a mare sí que us puc parlar, i vosaltres que ens escolteu, segurament els que teniu adolescents a casa, veieu un gran canvi, no?, també del que és la primària a la secundària. És a dir, durant la primària sí que hi ha aquesta cura emocional, de la qual nosaltres aquí parlem moltes vegades, aquesta cosa de l'integrar, de vetllar per aquesta llibertat d'expressió. Els adults acompanyen molt bé els infants durant aquesta etapa a que desenvolupin, no?, els seus talents, no? És a dir, hi ha aquesta escolta, aquesta mirada cap a l'infant, no? Però en canvi quan arriben a l'institut això desapareix, no? Hi ha un tall tan bèstia, que esclar, estan molt perduts, no? I aleshores sí, responent ràpidament a la teva pregunta, el joc és necessari, no? És necessari. I hem de començar els adults per fer una revisió, no?, de com estic jo a la meva vida amb el joc, no? Doctora Aika Peto, moltes gràcies per aquesta consulta.